Benvinguts al Notícies Especial. Comencem aquest informatiu parlant del nou cas de coronavirus detectat al Camp de Tarragona aquest matí. Es tracta d'un positiu a l'Hospital Sociosanitari Francolí, a qui se li ha fet el test del Covid-19. Un nou cas que se suma als més de 2.000 que ja hi ha a tot Catalunya, segons dades del Ministeri de Sanitat. Unes dades que s'han vist incrementades en 900 nous casos des d'ahir. A tot el Camp de Tarragona, de moment, només s'hi ha registrat una víctima mortal a l'Hospital Pius de Valls. Per tot plegat, els diferents centres sanitaris han extremat les precaucions per evitar el coronavirus. Per això, s'han reorganitzat l'activitat programada de consultes externes i gabinets de proves diagnòstiques i només s'autoritza la visita d'una persona per pacient prèviament autoritzada pel centre per criteris clínics.